Tarragona en Comú Podem planteja un pacte de ciutat per reactivar l'activitat d'alguns equipaments ara en desús. La formació morada proposa redactar un pla director consensuat per convertir, per exemple, el Metropol en l'epicentre de creació escènica de Tarragona. L'alcaldable dels Comuns també vol impulsar definitivament el parc de la ciutat i recuperar la idea que el Banc d'Espanya sigui un gran centre cívic i cultural. Jordi Collado ha apel·lat a la resta d'institucions per executar definitivament projectes com la reubicació de l'Institut Tarragona o l'ampliació de places residencials per a gent gran. Hem alliberat el mercat, hem deixat que les places privades guanyin terreny i no hem fet feina pública. Per tant, demanem, no, en aquest pla director d'equipaments, que pensem també en la gent gran i que donem sortides. Més enllà de millorar els programes que hi ha avui dia amb els centres, no, amb els espais per a gent gran de la ciutat, hem d'anar a buscar un espai de residència pública amb un centre de dia que doni cobertura a les necessitats que té la ciutat.